Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. En aquesta setmana vos estem parlant des de diversos indrets dels Països Catalans i també des d'internet, perquè enguany, 2023, ha estat l'any en el que Softcatalà ha celebrat els seus 25 anys d'existència. Softcatalà, de la qual podem trobar més informació per descomptat a la Viquipèdia i al mateix web, però també volem saber què ens diu VilaWeb en el seu article sobre la commemoració, la celebració dels 25 anys de Softcatalà. Softcatalà celebra 25 anys. Softcatalà, l'associació sense ànim de lucre de promoció del català, celebra 25 anys. L'any 1998 es va registrar com a entitat amb l'objectiu de promoure i fomentar l'ús de la llengua catalana en l'àmbit informàtic i digital als Països Catalans. És format per voluntaris, estudiants, professionals i usuaris de diversos àmbits, com informàtics, filòlegs, dissenyadors i traductors que fan aquesta feina d'una manera altruista. Actualment, ofereix desenes de serveis com el traductor, el corrector, els diccionaris, de sinònims, multilingüe, etc., el conjugador de verbs i el transcriptor d'àudio i videotext, entre molts més. I efectivament al web de Softcatalà podem trobar totes aquestes eines, totes aquestes ferramentes de la qual ens parlava l'article de VilaWeb. Però a més volíem destacar que hi ha un lloc web Soft Valencià. I què és Soft Valencià? Soft Valencià és un lloc web on trobareu guies i programari per a posar el vostre ordinador en valencià. Diu, qui hi ha al darrere? Soft Valencià és una iniciativa dels membres valencians de Softcatalà i d'Escola Valenciana per a promoure l'ús del programari en valencià. Soft Valencià té el reconeixement dels serveis lingüístics de les universitats públiques valencianes i de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Píndoles pel Valencià. Però en aquesta setmana també volíem parlar-vos de diverses tradicions i manifestacions de la cultura popular que són valencianes, però també ho són de la resta dels Països Catalans, molts indrets dels Països Catalans. Entre elles està el cant de la Sibil·la. Què ens conta sobre el cant de la Sibil·la a la Viquipèdia amb la veu del traductor de Google? El cant de la Sibil·la, o senyal del judici, nom que hi rep a l'Alguer, és un drama litúrgic i cant gregorià de gran difusió a l'edat mitjana al sud d'Europa fins que al segle XVI al Concili de Trento, 1545, 1563, va anar fent-lo desaparèixer. Considerat com un ritu pagà, aquesta peça de teatre religiós que pronostica l'arribada del Messies i la fi del món es va anar deixant de representar a les esglésies. De manera que només es conservà intacta a Mallorca i a la ciutat de l'Alguer. L'any 2010, la UNESCO va declarar la representació mallorquina Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Vos recomanem que acudiu a YouTube i busqueu el cant de la Sibil·la en versió en directe per compte de la Capella de Ministrers. Té una durada de més d'una hora, una hora llarga. Veurem perfectament quina és la manifestació d'este cant de la Sibil·la amb acompanyament musical. Un cant que trobareu interpretat en català i en llatí. Píndoles pel Valencià. Una altra manifestació de la cultura popular valenciana i de molts llocs, repetim, dels Països Catalans, és l'home dels nassos, un personatge mitològic que té tants nassos com dies té l'any. Aquesta manifestació la podem trobar en, per exemple, webs o blogs com el de Lo Carranquer. És la revista del Vall de Diables de Cervera, Carranquers, a la comarca de la Segarra. Repetim, Cervera i Segarra, dos cognoms també valencians. L'home dels nassos als Països Catalans té diverses manifestacions que replega este bloc, com per exemple la que es produeix a la Val d'Aran o a Torroella de Montgrí, al Baix Empordà. També a Palma de Mallorca, a l'Hospitalet de l'Infant, al Baix Camp, a Flix, a la comarca de la Ribera d'Ebre, o a Reus, al Baix Camp, també. Però també el podem trobar, per exemple, així al web de BTV,
La tradició de l'home dels nassos. Vos recomanem este vídeo perquè és molt interessant de com se celebra l'home dels nassos, per exemple, a la ciutat de Barcelona. Podreu trobar una explicació justament de per què esta manifestació popular ve segurament de la mitologia romana. Però nosaltres volem mostrar-vos així en Diània Televisió un relat que ens fa l'escriptor Víctor Labrado de l'home dels nassos. Posem un fragment només del que ens conta Víctor Labrado sobre l'home dels nassos, en concret de la seva manifestació a Ibi, la població de la Foia de Castalla a la comarca de l'Alcoià. Un lloc on, per cert, també demà, dia dels innocents, hi ha també la manifestació, la festa dels enfarinats, una festa popular, molt popular, a la població d'Ibi. Escoltem Víctor Labrado amb un fragment del poema que ell ha recollit sobre l'home dels nassos. És una crida perquè promoveu aquesta ocupació infantil dels carrers el 31 de desembre. Diu, també enguany, com cada any, mes de desembre, no de novembre, m'ha dit algú que el 31, punt de migdia, quan és el dia últim de l'any, un home estrany pot ser vindrà o passarà. És un nassut reconegut, que té tants nassos, llargs i grandassos, com dies l'any. Amb gran afany, aneu xiquets, petits, grandets, tots a la plaça, ui, per si passa. L'home dels nassos que els té a cabassos. No t'ho creuries, nassos com dies resten en l'any. Índoles pel valencià. Però volem acabar el programa d'avui amb un fragment d'un dels vídeos de la filòloga de Guàrdia. La filòloga de Guàrdia, que així a la Viquipèdia ens diu que és el pseudònim d'Aida Roca, nascuda al Tarragonès el 27 de setembre de 1998, és una filòloga i youtuber catalana que es dedica a la divulgació de la llengua catalana. Efectivament, nosaltres ja hem posat algun fragment d'algun dels seus Instagram, però avui volíem mostrar-vos el capítol 11 del seu canal de YouTube amb els dialectes del català. Escolteu-la perquè això dels dialectes és una qüestió que s'ha de resoldre, hem de tindre informació sobre què és una llengua i què són els dialectes i que totes les llengües estan formades per dialectes. Per tant, això d'alguna manera resoldrà tota la ignorància que hi ha tant en el carrer com en altres esferes així al nostre país sobre què és el català, què és el valencià i la unitat de la llengua. I ara sí, parlem de dialectes. Recordeu allò que vaig explicar al capítol 8, que quan hi havia imperi romà, el llatí que hi havia es parlava més o menys diferent a tot arreu? A tots aquests llocs es parlava llatí. Doncs sí, s'hi va arribar a parlar llatí, però no el mateix llatí. Era tot com una mena de degradat. Doncs amb el català i amb totes les llengües del món passa el mateix. El català també és un degradat, de tal forma que entre el català del teu poble i el català del poble del costat hi haurà molt poca diferència. Però com més lluny vagis del teu poble, sense sortir dels països catalans, clar, menys s'assemblarà el teu català al de la gent que et trobis. Un dialecte, doncs, és la manera de parlar el català en una zona determinada dels països catalans. I els països catalans són els territoris on el català és una llengua autòctona. Però, atenció, un dialecte no és el mateix com parlar. Píndoles pel valencià. I fins així el nostre programa d'avui de Píndoles pel valencià. Que passeu un bon cap d'any i molta salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.